A la foto tens una persona que no saps qui és, però que diràs qualsevol cosa o el que penses d'ella. De normal és una persona que, això no, molta gent no ho sap, però té un tema amb els sidecars, col·leccionista de sidecars. És pianista i té aficions, li agrada molt treure's la, amb una escuradents, la merda de les dents. Me l'imagino dalt d'un vaixell cantant Les veles s'inflaran. Això m'agradaria molt. I aniries de cita amb aquesta persona? No, és mala persona, ja ho he dit, no. Sí que no la podríem ni reconduir. No. I què li diries llavors perquè millorés com a persona? Para de treure la merda de les dents d'una vegada ja. I aniries amb aquesta persona musical, doncs? Sí, sí, sobretot si convidés ell. A mi si conviden jo hi vaig. Pots girar el paper i veure qui és. Oh, merda. Mata gent, no? Conec molt. Bueno, és un senyor que havia estat en un barco un dia i que té una foto en un barco.